37è premi, Josep Carbonell i Gené. Ui, Carbonell? Carbonell és un cognom molt de Sitges, no? Ah, sí, Carbonell de què? De cognom? De Sitges? O d'investigar, D'investigar de la vila. De que és molt propi, molt nostre, molt de tota la vida. Ah, com tot. I el guardonat és Unai Martín i Arnabat. Otorga el premi Núria Amigó, presidenta del grup d'estudis sitgetans. Altre cop el grup d'estudis, ara la Núria Amigó, atorgant aquest premi a l'Unai Martín pel seu treball al voltant de la natura Sitges i d'aquesta possible anella verda que ell creu que es podria fer al voltant del municipi. Petons. Vols parlar per nosaltres? Molt bé. Bona nit. M'he preparat el discurs. Moderno, Bona nit a tothom, autoritats, grups d'estudis sitgetans, mestres de l'Institut Vinyet, familiars, amics i públic. En primer lloc, m'agradarà fer-vos 5 cèntims de la temàtica del meu treball de recerca. És un treball inspirat en un model d'anella ja existent a la ciutat de Vitoria-Gasteiz. Es basa en la creació d'una anella verda amb l'objectiu d'oferir una àrea peatonal que doni la volta a Sitges verda. Va ser un treball de recerca de moltes hores d'investigació per aconseguir un resultat que en un futur pogués ser viable per la vila. Sobretot, recordo que vaig tenir una gran dificultat a l'hora de realitzar el projecte de com podria quedar els plànols sobre Sitges, ja que vaig utilitzar un programa AutoCAD que fins aleshores desconeixia com funcionava. Amb aquest treball vaig adonar-me'n de la necessitat d'oferir a la població una via pels ciutadans on pugui fer diferents activitats lúdiques com passejar, anar a córrer, anar en bicicleta. Vaja, una via d'utilitat des de la gent més petita fins a la gent més gran. Així doncs, si en un futur es portés a terme aquest projecte, m'agradaria molt col·laborar-hi. Finalment, vull expressar els meus agraïments als mestres de l'Institut Vinyet, al jurat del dia de l'exposició, especialment a l'Elisabet Said per confiar en mi i motivar-me en aquest projecte, als meus pares i la meva germana en certs moments de nervis que vaig tindre. I res, moltes gràcies un altre cop a tots i a totes per la vostra assistència.